Bona tarda a tothom. M'acompanya el Francesc Saez, que és el regidor d'Acció Social, i en Josep Coronado, que és tenista, que serà l'artista de la jornada d'avui. Bé, com a president del Club de Tenis Sant Sadurní, estic encantat de presentar-vos aquesta conferència de l'esport com a camí, seguint amb el que vàrem explicar en la presentació que vam fer fa uns dies de l'escola de tenis adaptat. Tal com vàrem dir, els objectius d'aquesta escola són promocionar i apropar la pràctica del tenis adaptat a les persones amb algun tipus de discapacitat física i sobretot als més joves. Desenvolupar i millorar les capacitats funcionals de l'usuari i a la vegada la seva qualitat de vida i facilitar la integració del col·lectiu de persones amb discapacitat mitjançant l'esport. També ens agradaria informar-vos que fa uns 15 dies i conjuntament amb el Club de Polo de Barcelona i amb el suport de l'Esport Solidari Internacional vàrem signar un conveni de col·laboració amb la Federació de Salut Mental Catalunya, que la seva tasca és contribuir a que les persones amb problemes de salut mental participin dins de la societat en igualtat d'oportunitats. Aquesta gent tenen monitoratge, doncs que ells ofereixen aquests monitors per venir als pobles a donar servei amb la gent doncs, que té la salut mental doncs, una mica retrasada. I ara doncs, anem al que toca avui. Tenim aquí entre nosaltres en Josep Coronado, que fa 4 anys va patir un accident de moto i des de llavors està lluitant per poder viure sense la necessitat d'ajudes. I llavors, qui millor que ell, el tenim aquí, que ens expliqui totes les seves vivències. Abans de donar-li la paraula, vull agrair el suport de l'Ajuntament i també la col·laboració que ens dona sempre Esport Solidari Internacional. I abans que parli Josep, el Francesc, com a regidor d'Acció Social, ens dirà unes paraules. Gràcies. Gràcies, Pepe. Bona tarda. Primer de tot, excusar a l'alcaldessa, que sé que l'havíeu convidada, però per l'opi i per les agendes superplenes, doncs m'ha delegat a mi, que sóc el regidor d'Acció Social, i que d'alguna manera doncs, intervinc en tema de disminucions. Per tant, excusada està. Fa uns mesos em van venir a veure el PP i el Cisco, el Cisco Botifoll, i em van presentar aquesta idea que tenien ells. No? I em va semblar, per suposat, interessant, no? Perquè resulta, si no, i no voldria equivocar-me, que seria la primera experiència en temes de disminucions i esports sense dormir. Ara ho comentàvem amb el Pepe. I, bueno, per tant, penso que és una iniciativa realment important, no? Important, el que passa que segurament haurem d'ampliar, Pepe, una mica els voltants i la contornada, perquè no trobarem... Per això, no? Per tant, que tingui l'abast comarcal o supracomarcal, però que Sant Sadurní tingui una escola de tennis i que, a més a més, inclogui en les seves activitats i accions suport a les disminucions, amb gent amb disminució que puguin assumir el tennis com una activitat d'inserció, de reinserció. Per tant, jo, des de l'Ajuntament, per suposat, que ens n'alegrem moltíssim. Des de Serveis Socials estem a la vostra disposició per si necessiteu algun tipus d'informació de gent amb disminucions. Sabeu que a la comarca tenim diverses entitats on tenen nanos disminuïts, per tant, també podem trucar a les portes d'aquestes entitats a través nostre o com vulgueu directament. Per tant, no em vull allargar més. Felicitats per aquesta nova iniciativa i donem la paraula al protagonista, que és el Josep. Gràcies. Hola, bona tarda a tothom i gràcies per vindre. Bueno, us explicaré una miqueta la meva història, perquè així ens coneixem una miqueta. Doncs jo era una persona molt activa, bueno, continuo sent-ho, però una persona molt activa que es dedicava al món del motor. Jo era provador de motos, treballava per una revista de les principals d'Espanya com a provador de motos. I, bueno, i un dia, farà 6 anys, farà l'octubre, fent una prova, havíem acabat de fer aquesta prova i bueno, anàvem cap a dinar i n'hi havia una taca d'oli a la carretera, jo no la vaig veure. Llavors la vaig trepitjar amb la roda del davant, la moto va marxar i jo vaig caure. I bueno, jo sempre dic que quan tu caus o quan tu tens un accident de qualsevol tipus, doncs entres en una mena de bombo, de la loteria. El bombo comença a donar voltes i surt la teva boleta. No? Si tens bona sort, doncs fantàstic.
i si tens mala sort, doncs et fas més mal o menys mal. Jo, en el meu cas, quan vaig caure, doncs vaig anar a picar contra una senyal de trànsit i al picar amb aquesta senyal doncs vaig trencar l'esquena per la vèrtebra quarta, la vèrtebra novena i la vèrtebra desena. I a nivell de la vèrtebra quarta, que més o menys és a nivell del pit, es va produir una lesió medular completa, que això comporta que jo del pit cap a baix doncs no tinc ni mobilitat ni sensibilitat. O sigui, no tinc ni abdominals, ni dorsals, ni lumbars, ni, evidentment, ni glutis, ni quàdriceps, ni tot això. I bueno, ostres, en aquell moment doncs tu et despertes en un hospital, no saps què fots allà, que dius, hòstia, ja, què ha passat, eh? I bueno, i són moments complicats. Són moments complicats i durs perquè, ostres, tothom n'hi ha uns períodes, no?, quan estàs allà a l'hospital que tothom passa i al principi doncs, n'hi ha un moment de por. Realment estàs espantat, principalment per el desconeixement i per la incertidumbre de què serà de mi, què serà de la meva vida ara, serà un inútil tota la vida, no?, com es diu, un minusvàlid, aquestes coses que a vegades es diuen. Després n'hi ha molts moments també de ràbia, no?, de, hòstia, i per què a mi? Per què m'ha tingut que passar això a mi, no? I jo sempre dic que arriba un punt que té que ser, intentar que ser el més curt possible, que tu ja tens que ser conscient del que t'ha passat i a partir d'aquí tens que tirar cap endavant. I si tu vols, evidentment, tiraràs cap endavant. No serà fàcil, és molt dur, és molt complicat, però n'hi ha un punt que tens que tirar. I l'única manera, per mi, que n'hi ha per tirar cap endavant és pensar en positiu. Vale? N'hi ha que pensar en positiu, sempre, sempre. Estem molt acostumats, molta gent, a que quan passa qualsevol problema, el que sigui, hosti, sempre pensem en negatiu, i perquè a mi, i perquè jo, i ens capfiquem allà en aquell forat. N'hi ha que pensar en positiu, i pensant en positiu tens força per tirar cap endavant. Jo sempre he pensat que he tingut moltíssima sort, podria no estar aquí tranquil·lament. Jo vaig estar 3 setmanes a la UCI, vaig tindre 2 parades cardiorrespiratòries, i bueno, vaig estar més cap a l'altre barri, cap a aquest, i penso que he tingut molta sort. Que podria haver tingut millor sort? Doncs sí, però també podria haver tingut molta més mala sort. Jo vaig estar un any ingressat en un hospital, a l'Institut Goodman, i quan tu veus allà la gent que n'hi ha amb els diferents tipus de lesions, dius, hòstia, com a vegades diu, madrecita, que me quede com estoy, no? Perquè veus que gent que té lesions molt més complicades, en les que per molt que tu vulguis no pots ser independent, sempre dependràs d'una altra persona, o problemes mentals i cerebrals que són molt, molt més complicats. I bueno, i allà a l'hospital va ser on jo vaig descobrir l'esport. Allà, a l'estar ingressat, tu estàs allà, fas una jornada de 8 hores de rehabilitació i allà es proven diferents tipus d'esports. Es fa de tot. Tenim que canviar una miqueta la mentalitat de la societat i no pensar que som minusvàlids, aquesta paraula tan maca, eh? Minusvàlids és ser menys vàlid que els altres. Discrepo una miqueta. Tothom d'aquí som minusvàlids, perquè sou, jo sóc menys vàlid que vosaltres per fer alguna cosa, però vosaltres també sou menys vàlids que jo per fer unes altres, no? I allà es proven un munt de coses. Jo he fet bàsquet, he fet submarinisme, he fet kayak, he fet esquiat, bueno, he fet de tot. I allà vaig provar el tennis, i bueno, jo no havia jugat a tennis en la meva vida, no havia agafat una raqueta mai. I bueno, allà venia un entrenador de la Federació Catalana que una vegada per setmana venia allà i, bueno, i ens feia passar unes boles i ens va començar a ensenyar i, ostres, a mi em va agradar i, bueno, i em vaig enganxar. Després de l'alta hospitalària doncs vaig començar a entrenar a la Federació Catalana i, bueno, i em va entrar el verí dintre i, bueno, i vaig començar a competir. Vaig començar a competir, ara aquesta és la meva quarta temporada. Quan jo vaig començar, doncs, bueno, jo sempre he sigut una persona que es va posant objectius, no?, sempre. I quan vaig començar vaig dir, hòstia, doncs aquest primer any m'agradaria estar entre els 50 primers d'Espanya, i vaig acabar el joc 46. El segon any dic, hòstia, m'agradaria estar entre els 25 primers, i vaig acabar el joc 23. El tercer any volia estar entre els 15 primers i després
pensava que alguna vegada m'agradaria estar entre els 10 primers d'Espanya i avui dia sóc el número 9 d'Espanya. I bueno, i això et dona a veure que si tu vols fer alguna cosa, pots aconseguir, sigui el que sigui. Ara, tens que entrenar, o si parlem d'estudiar o de qualsevol cosa, tu tens que deixar-te la pell. ¿Vale? I avui dia, doncs encara una miqueta més, en com està la pel·lícula de la societat, doncs una miqueta més. I l'esport és una via increïble per mi per formar principalment persones. ¿Vale? Ajuda a integrar a la gent, a la societat, sobretot a la gent jove, que vegin que a través de l'esport, primer que es poden fer moltes coses, es poden aconseguir moltes i sobretot es poden evitar altres. Les que no en tenim que tocar, aquestes també es poden evitar. I, bueno, i en aquest cas el tenis adaptat, en aquest cas l'escola de Sant Sadurní, que estan tirant cap endavant, doncs és un exemple d'una manera d'integrar a les persones amb discapacitat a través de l'esport. ¿Vale? El tennis és un cas molt especial dintre dels esports per a discapacitats, perquè és un dels pocs esports, per no dir l'únic, en el que tu pots jugar amb una persona que no tingui discapacitat. No necessàriament tens que jugar amb una altra persona que vagi, en aquest cas, amb una cadira de rodes. Jo puc anar a una pista amb qualsevol de vosaltres i passar boles. Exactament igual. Podem jugar a una pista, pots anar a jugar a una pista, pots anar amb el teu pare, amb el teu amic, amb la teva parella, amb els teus germans, amb qui sigui. I, ostres, aquest és un aspecte molt, molt important i que et dona la idea d'integració total. ¿Vale? I gràcies, per exemple, al Club de Tenis Sant Sadurní, doncs això ajuda a canviar la mentalitat de la societat, perquè la gent que entra al club i dona la casualitat que et veu a tu jugant, hòstia, normalment ja es queden flipant de hòstia, però es pot jugar, i déu-n'hi-do, i com juguen. I, bueno, ostres, d'aquesta manera el que aconseguim per mi és canviar aquesta mentalitat del discapacitat, del minusvàlid, del pobret que no pot fer res. ¿Vale? Evidentment, cadascú amb la seva lesió té les seves limitacions, no? Però aquest és un projecte per mi molt, molt il·lusionant, que a veure si ara ja puguem al setembre arrencar-ho, perquè està la cosa ja que s'està retrasant una miqueta, i ja tenim dos o tres persones que volen començar a provar-ho de tota la comarca, com deia ahir, no solament de gent de Sant Sadurní, doncs d'aquí de tota la comarca, o inclús del Garraf o de Tarragona, on sigui. El tema és que escoles adaptades, de tenis adaptat en cadira de rodes a Catalunya, n'hi ha una, dos, tres, amb aquesta quatre. N'hi ha una a Barcelona, n'hi ha una altra a Terrassa, una a Lleida i amb aquesta quatre. Vale? I tenim, això què dona? Dona la possibilitat a la gent d'anar-hi. O sigui, una persona que visqui aquí a Sant Sadurní, si té que anar a jugar a Barcelona cada dia o cada dos dies, doncs evidentment és un problema. I si és un nano jove, doncs encara més, perquè el pare té que anar i a vegades no es pot. Llavors, projectes com aquests jo crec que són molt importants i jo estic supercontent de poder col·laborar amb el club i amb el Francesc en aquest projecte. I, bueno, i ara, per no començar i no seguir aquí donant la brasa, que m'esteu mirant amb aquesta cara a tots, podeu fer preguntes, preguntar-me el que vulgueu per fer això una miqueta més dinàmic, jo què sé, el que vulgueu, no us talleu un pèl, eh? Jo, a part de jugar a tenis, em dedico a fer conferències, vaig per els instituts de Catalunya durant conferències amb el Servei Català de Trànsit de Prevencions, o sigui que no m'espantaré de cap pregunta, m'ho han preguntat tot el preguntable, així que com vulgueu. Si em permeteu. Una pregunta molt, molt, molt senzilleta, molt bàsica. Per jugar a tenis adaptat, amb les pistes que tenim a Sant Sadurní, és possible, s'ha de fer alguna adaptació, s'ha de fer alguna preparació diferent, alguna adequació? Les pistes, el que és pistes que teniu aquí a Sant Sadurní, són perfectes. O sigui, perfectes, pots entrar, a més són pistes de greenset ben fetes, l'entrada a la pista és molt
és molt ample, a les quatre pistes, o sigui, cap problema. El que sí que crec que per entrar als vestidors i als lavabos sí que n'hi ha que adaptar-ho. N'hi ha que posar, no sé, ara no me'n recordo si una rampa o alguna cosa per poder accedir-hi. Per poder accedir al lavabo i, bueno, ja vestir-te i desvestir-te. Però per lo demés, ostres, les instal·lacions són perfectes per poder practicar-ho en cadira de rodes perquè no n'hi ha cap impediment. Juguem al pàdel, també sí. Mira, el diumenge vaig estar fent una exhibició de pàdel a Manresa i, bueno, també ara s'està començant a jugar a pàdel, està agafant molta empenta el pàdel amb cadira de rodes i, bueno, per la gent que jo no havia jugat mai, havia jugat un parell de cops, però, bueno, per la gent que hem jugat a tenis, doncs, no és tan complicat perquè, bueno, el toque ja ho tens. Tornes una miqueta boig allà amb les parets del darrere, però sí, també es pot jugar al pàdel. Vinga, animeu-vos. Sí. Dos preguntes. Per què et vas decantar pel tenis? Perquè no sé, tots hem vist el bàsquet, com la gent moltes vegades hem vist jugant que era a bàsquet, però tenis, és veritat, n'havíem vist molt poc. Això la primera, perquè ara el tenis, que tots els que hem jugat a tenis sabem que és un esport complicat mentalment. Sí. I després, la segona, quines característiques jugueu vosaltres al tenis que el fa una mica diferent? Perquè jo sé que hi ha alguna característica tècnica de jugar amb tenis adaptat i una mica que l'expliquessis quines. Doncs em vaig decantar per el tenis i no per el bàsquet, que és el que normalment fa tothom, perquè quan jo estava allà a la Goodman, en aquell moment el Barça de bàsquet entrenava allà. Ara ja no, ara ha canviat, però entrenava allà i jo els veia entrenar i, clar, vaig anar un parell de cops a veure'ls entrenar i, bueno, fliparia, o sigui, són uns tios així, que es foten unes hòsties que no vegis i jo vaig mirar allò i dic, hòstia, això m'ha agafat gran a mi, ja, no? Jo no estic per anar donant cops i caient a terra i tornant a aixecar-me i el tenis em va agradar primer perquè per la dificultat, no? Com a repte, no? Perquè és un esport primer individual, no tens que dependre de ningú per practicar-ho i, ostres, té un component aquest tècnic i mental que a mi m'agrada molt. A mi m'agrada. Tots els que jugueu a tenis sabeu que és un esport 50-50, o sigui, tu pots tenir molta tècnica, però com no tinguis cap, a meitat de partit estàs listo. Llavors, em va enganxar per això, bàsicament per això, per el tema tècnic i, bueno, també perquè, per sort, ho vaig agafar molt ràpid. Van passar allà tres boles i pim, pam, hòstia. I el entrenador em va dir, ostres, doncs, que havies jugat a tenis? Diu, no havia jugat mai a la vida. Ostres, doncs, no està malament, se't dona bé, ostres, vine amb mi que anirem a un torneig. I aquest també va ser un tema. Vaig anar a veure el campionat de Catalunya de tenis en cadira de rodes i, hòstia, vaig flipar. Quan vaig veure jugar la gent en aquest nivell, bueno, doncs això, com els nanos petits, jo vull fer això, doncs igual. I la segona pregunta, a nivell de característiques tècniques, doncs el tenis adaptat és jugar exactament igual que el tenis convencional. L'única diferència és que nosaltres tenim dos bots. Tenim la possibilitat de donar dos bots a la pilota. El primer bot té que ser sempre dintre de la pista i el segon sí que ja pot ser fora. ¿Vale? Passa que quan ja estàs a un nivell mitjà i sobretot a nivell alt, i ostres, si veieu partits a nivell mundial, no fan servir el segon bot quasi bé mai. Perquè què passa? Amb el segon bot, què fas? Donar-li més temps a l'altre per tornar a col·locar-se. Llavors intentes anar al primer bot per no donar-li temps a l'altra persona. Per lo demés, les pistes són iguals, les mides són iguals, tot és igual, la superfície també, juguem a greenset, juguem a quick i juguem a terra batuda. Sí que és cert que a terra batuda no es fan tants tornejos a l'any, però juguem igual, exactament igual. Per una banda és una miqueta més complicat perquè costa més moure la cadira, però tens l'avantatge que la bola va més lenta. Llavors una cosa compensa l'altra. Igual, tot igual. A nivell de mides, l'única diferència és els dos bots i que, bueno, que si et dona la pilota a la cadira és com si et dona tu
El cos és dolenta, sí, està també igual. Tenim falta de peu també, que ens marquen falta de peu, que és molt graciós. Si tu trepitges amb la cadira la línia, doncs és falta, tot igual, tot igual. Hola, noi, bona tarda. Em sembla que les característiques de la cadira també amb el tenis són diferents i si pots explicar també el per què. Doncs mira, la cadira és molt similar amb aquesta, vale? Bàsicament és molt similar. La gran diferència és, per una banda, les rodes van obertes, vale? N'hi ha un grau d'inclinació. Això, per una banda, és perquè tu no volquis, vale? Però sobretot per la capacitat de gir. Està inclinat, la capacitat de gir és molt ràpida, es pot girar rapidíssim. I l'altra diferència és que darrere portem una rodeta petita per evitar caure cap enrere, perquè aquesta cadira, vale, si tu la mous, s'aixeca, llavors a l'hora de fer el servei i tot això, t'aniries cap enrere. Però la característica més important és aquesta, és la de les rodes inclinades, que et dona molta capacitat de gir, però bàsicament exactament igual. El cartell es veu que la roda està molt més inclinada, és més gran, i aquí darrere és la roda antivuelco, que es diu, per evitar això, per evitar caure. Que no sempre ho evitem, eh? També a vegades. Sí, i tant, i tant. La mous amb una sola mà i amb l'altra tens la raqueta o com us munteu? Sí, la raqueta sempre va agarrada a la mà, no? Que la gent es pensa que la posem aquí a la falda. I... No, la raqueta, si fos el micro, sempre va agarrada, vale? I juguem així. Pica, pica si tornes a agafar, mai deixes la raqueta aquí, sempre la portes agarrada i el que fas és, quan agarres amb els dits que et sobren, és quan empenyes a l'arbre, amb el dit i amb el dit de la raqueta. Teniu que vindre un dia allà al club. Els materials de la cadira també deuen ser... Les cadires bàsicament són de dos tipus, o d'alumini o de titani. Això varia bàsicament amb el pes. Les de titani són una miqueta més lleugeres, molt més cares, i les d'alumini són una miqueta més pesades. Vale? Però una cadira de tenis calcula uns 9-10 quilos, més o menys, de pes. I 3.000-4.000 euros de preu. Sí, no, això és un altre tema, el tema econòmic, que és un altre hàndicap, que sempre diguem nosaltres, la gent que anem en cadira de rodes, diem que això és una lesió de luxe, ¿vale? Perquè tot el que està relacionat és que val un dineral increïble. Aquesta cadira on jo vaig assegut val 3.000 i pico d'euros, si vols adaptar-te al cotxe, tres quartos de lo mismo, etcètera, ¿vale? I bueno, i per desgràcia, doncs això jo sempre dic que li passa a tothom, eh? Li passa a gent que té molta pasta i econòmicament tenen una ajuda a gent de terme mitjà i tirem cap endavant i com puguem i amb ajuda, però també li passa a gent que no té molts recursos econòmics i realment ho passen malament i necessiten ajuda. A nosaltres la bola alta ens fa molt mal perquè a l'estar asseguts, si la bola cau i bota, clar, aquí no pots fer res. Llavors, la gent té molt mala llet i tira moltes boles altes. Abans has comentat que jugaves amb persones que van sense cadira de rodes. Sí. Alguna competició, encara que sigui social o així, amb persones que van sense cadira de rodes? Bueno, no, alguna exhibició sí. Alguna exhibició que es fa un dobles mixta, per exemple, d'una persona amb cadira, ja, però a nivell oficial no existeix, però sí que es fan coses així. Jo entreno, el meu entrenador entrena dret, evidentment. I em dóna la sensació que sempre he vist homes jugar. Hi ha dones jugar? Sí. Poquetes, molt poquetes. A nivell nacional, molt poquetes. És una llàstima perquè t'estic parlant de que el rànquing nacional masculí, nacional, quasi bé, depèn de l'any, però quasi bé ronda les 100, els 100 tenistes, i noies, em sembla que n'hi ha 6,
o 7 a toda España. Y es una lástima porque, bueno, también es cierto que todo el tema relacionado con la discapacidad de lesiones medulares, que la gran mayoría de estas lesiones, el 70% son ocasionadas por accidentes de tránsito, el 70% son hombres, el 30% dones. Llavors, también hay molt menys dones amb lesiones medulares, porque son molt més prudents que nosotros. Pero sí que es una lástima, porque ostras, ni ha. Porque después de las dos o tres noias que ni ha españolas a dal, estén parlant que una es la número 18 del món y la otra es la 25, o sea, que ni a un nivel molt, molt alt. Pero sí que falta, faltan noias y. Ostras, yo cada vegada que veig una noia amb cadira de rodes pel carrer la abordo allá per animarla y tal, porque. Bueno, pero. Simplemente per fer esport, ya no per competir. Y bueno, ahora fa poc ni había una noia que estaba interesada a jugar y tal, lo que pasa es que la no tenía cadira y bueno, venía a probarlo y tal, y bueno, y supongo que la portaré cap aquí cuando això arranqui porque comencé a probar. Además, esta noia ya había jugado antes de la lesió, así que tenía ya una ventaja, pero gran. ¿Amb deixades? Hombre, una miqueta. Depèn, depèn. És que ens movem ràpid, Una deixada, si t'agafa allò a contrapeu, però si tu la veus vindre a dos bots, normalment arribes. No es fan servir gaire. Es fa servir molt també el contrapeu i es fa servir molt també el cop, la bola al cos. Sobretot el cervell al cos. Porque claro, es que es muy difícil treure la bola de aquí, ¿vale? O sea, es muy complicado, nosotros siempre tenemos que picar en diagonal, en una banda, en una otra, y bueno, el cop del davant fa mal. La deixada sí, más si es fa bé, tú estás al fons de la pista y te fan una buena deixada, doncs... pero deixada així mitjana s'arriba, s'arriba. Y n'hi ha gent que es mou molt ràpid, porque depende de la lesión también. El tenis es un esport que es del, yo creo que es el único esport para discapacitats a nivel paralímpico que no tiene categoría. Es a dir, que juguem todos contra todos. Yo, amb la meva lesió, doncs, tinc ara al nivel del ranking on estic, tinc molts problemas ya porque gent amb la meva lesió, per davant del ranking no n'hi ha cap. No n'hi ha cap persona que tingui la mateixa lesió que yo. Llavors, dels 8 que tinc davant, 6 són amputats. Amputats és que li falta una cama, jugant en cadira, però clar, tenen molt més ventatge. Per què? Perquè tenen tot el tronc, tenen força a l'esquena, tenen abdominals, llavors tot aquest avantatge es nota moltíssim, sobretot a l'hora de la mobilitat, es mouen que al·lucinaríeu, o sigui, rapidíssim. Ells simplement amb un moviment de cadera ja mouen la cadira, ¿vale? Perquè tenen cadera, tenen l'altra cama, llavors això és un plus també de diferència, sí. A la hora de competir. Per jugar així a nivell d'esbarjo no hi ha cap problema, però a nivell de competir ja la cosa es complica. A veure si algun dia fan una categoria més i ens fiquem allà. Tinc una pregunta. Fas entrenament físic cada dia o cada... perquè deu ser molt més important el físic que la resta, gairebé, no? O sigui, el tècnic és important, el físic... Sí. Yo en el meu cas intento compensar això. O sigui, jo entreno cada dia. Avui he entrenat 4 hores aquest dematí. Jo normalment entreno 2 hores matí, 2 hores tarda, 2 hores al matí pista, 2 hores a la tarda físic. Físic normalment 3 dies a la setmana. Però avui, com tenia aquesta xerrada, he fet 4 hores aquest dematí, o sigui que estic fet caldo. Sí. Aquesta és una altra. O sea, que he dormit 3 hores, porto 20 dies dormint 2, 3, 4 hores, que us explicaré a les mares i als pares, evidentment. Però sí, el treball físic és molt important. Jo en el meu cas encara una miqueta més, perquè això, per tindre aquest hàndicap, el que tinc que fer és intentar potenciar molt més la part meva activa, que és poqueta. Estem parlant de pectorals, de braços i una miqueta de dorsals. Llavors el que faig és molt entrenament físic per intentar potenciar això, per cada hora de moure la cadira intentar compensar aquesta manca de tindre abdominals, cadera, glutis i tot això,
amb la força dels braços. Però entrenem moltíssim. Jo sempre dic que a nivell competició ja som esportistes com els altres. Si la gent ve un tenista i veu que és un esportista d'èlit, doncs nosaltres és el mateix. És el mateix, entrenem 4 hores cada dia. Jo sempre dic que jo no sóc una persona, no sóc un tio que té una discapacitat que juga a tenis. No, jo sóc un tenista que té una discapacitat. El problema és que nosaltres quan acabem de jugar tenim que anar a treballar, perquè, clar, perquè d'això no vivim, vale? Llavors és un tema complicat i que mica en mica a veure si la cosa es va professionalitzant una miqueta més perquè ho necessitem, perquè sobretot et dones compte quan comences a fer internacionals i quan comences a jugar gent de fora. La gent de fora es dedica a això. Té ajuda de les autoritats, de les federacions i són professionals. I clar, en què es nota? Doncs és el que parlaven abans. Hores de pista. I clar, quan tu parles amb la gent i veus que hi parles amb un, sobretot amb un holandès, amb un francès, que són les potències mundials, clar, t'expliquen la seva vida i flipes, dius, jolín. Entrenen cada dia, matí, tarda, tenen subvencions, els hi paguen els tornejos, i clar, quan arribem nosaltres, doncs aquí es dona la diferència, es veu la diferència d'entrenament. José, perdona una cosa. M'agradaria que expliquis una miqueta els llocs on te vas fer tornejos, perquè això sé que hi ha bastants tornejos a Espanya i que hi ha un circuit i que es fan aquests tornejos. Després, ens has dit els reptes que t'has anat marcant fins ara i quin et marcaràs ara, perquè va, si ja estàs al nou, aviat tindràs començat a marcar un altre repte. I després, quan saltes a fer partits internacionals, no aquí a Espanya, sinó de, no sé, perquè se n'hi ha una pena, de torneig internacional. ¿Cuál es la primera pregunta? Vale, sí, eso. A nivel nacional. A nivel nacional ni a un circuit nacional que consta de 15 proves nacionals i 8... No, 6... 7. 15 nacionals, 7 internacionals a Espanya. Tot arreu. Jo la setmana vinent marxo a Logroño, després, a continuació, Lleida, a principi d'agost Miranda d'Ebro, La Coruña, Granada, Màlaga, Madrid, tota Espanya, Saragossa, tota Espanya. Doncs això t'ho pagues tu o busques patrocinadors. La idea és buscar patrocinadors. Estem parlant que una temporada sencera, doncs quasi bé se va als 8-9.000 euros. Comptant tornejos, per estar dalt, entre 13-14 tornejos a l'any tens que fer. Si no, no estàs a dalt, impossible, a nivell de punts. I, clar, desplaçaments, inscripcions, i, bueno, material i després entrenaments. Clar, s'entrena cada dia i això és... El cost econòmic és això, són... entre 7, 8, 9, 9.000 euros. I bueno, no t'ho pots permetre. Bueno, clar, jo no m'ho puc permetre, llavors busco patrocinadors. Mira, aprofito, si hi ha algú a la sala que em vulgui patrocinar, aquí estic, obert a propostes. I bueno, el que deia en Ricard, doncs això, que portem, que fem això. Aquest és el calendari nacional de 15 proves i 6 internacionals. I després, donar-se a la fora, és que ho pots donar quan vulguis, el tema és l'econòmic. L'econòmic, perquè el cost és més alt encara. Per què? Perquè mentre més alt és la categoria del torneig, n'hi ha tornejos futures, que és la categoria més baixa, ITF3, ITF2, ITF1, i després Grand Slams. I... el circuit és exactament el mateix, o sigui, es fa el mateix. Ara faran Wimbledon, fa 2 setmanes es va jugar Roland Garros, US Open i Austràlia, els quatre grans es juguen a cadira, passa que solament els juguen els 8 millors del món. Normalment els 7 millors i un wildcard del país. I a nivell internacional em sembla que la ITF és el NEC, NEC és el patrocinador, és el Wheelchair Tennis NEC, i em sembla que consta de 125 proves en tots els continents i a tot arreu.
posa a mirar el calendari, Sud-àfrica, o sea, tot arreu es juga. I sortir cap a fora, doncs, també jo considero que quan tu tens que sortir cap a fora tens que tindre un nivell mig, perquè per anar a fora i que et passi la mà per la cara un dia i un altre, doncs et quedes aquí. Llavors, ara s'està començant a fer internacionals aquí a Espanya, i això és bo perquè els jugadors internacionals venen i llavors, sense sortir fora, ja veus on està el nivell. Però clar, sortir fora és això, més cost i més cost de viatge. Sí, això és un dels hàndicaps i de les lesions més importants per la gent amb cadira de rodes, a part de lo que és lesió muscular i física, com té tothom. Nosaltres tenim un gran problema i que tenim que tindre molta, molta, molta cura, que és el tema de les úlceres i les llagues, que es produeixen principalment al cul, als glutis, també a l'esquena, però no són tan preocupants, perquè tu imagina que estàs tot el dia assegut en una cadira, sense musculatura. Tu perds la musculatura al gluti, llavors què passa? Que l'os de lo que és el cul, clar, clava directament a la pell. Llavors, tantes hores, sobretot ara a l'estiu amb la calor, tens que tindre molta cura, perquè si et fas una llaga, bueno, el tema és que igual tens que estar 2, 3, 4 mesos boca avall perquè es curi, la pell ja no torna a quedar igual, i és un tema molt complicat i molt problemàtic. N'hi ha molts jugadors que bueno, a nivell estatal n'hi ha un jugador que era el número 1 d'Espanya i porta un any i mig parat per una problemàtica d'aquestes. Llavors és complicat. Per això intentem moure'ns. A vegades, si veieu alguna persona amb cadira que es va aixecant i tot això, no penseu que és molt nerviós o que és un tio raro, sinó que el que fas és canviar de postura. A vegades que veieu la gent fa així. Quan tu ja tornes a caure, no, el coixí, que portem coixins especials d'aire, vale, que van canviant l'aire, cada vegada que tu tornes a seure a la cadira, el cul no recolza a la mateixa zona. Llavors n'hi ha que tindre molta cura i sobretot vigilar molt. Vigilar-lo de que tu mires tu o que tu mirin. Normalment intentar fer-ho cada setmana, perquè ara que surti qualsevol vermelló és, ostres, que crema hidratant, parar, i sobretot a l'estiu amb la suor i la calor i tot això. El jovent no ha preguntat res. Preguntes? I tant. El rabí aquest que dic que el va callat, això és el que podíem veure? Sí, sí. Aquest és el revés pronado, que es diu. Aquí estic donant amb la mateixa cara del drive. Aquest és. Agafes igual, o sigui, piques aquí, piques per aquí baix. Com que teniu la base de molts de vosaltres, el que sí que em comprometo és el dia que vingui a entrenar, algun dia que entrenem aquí, us ho farem saber, i més que res per veure una mica com... Bueno, i esperem al setembre poder fer alguna, sí, tant, alguna i tant. Jornada. Llavors, podries fer una mica de valoració de les xerrades que fas al col·legi, preguntes i com reaccionen? Jo estic super content amb aquest. Tot el tema de les conferències i de les xerrades és una passada. És una passada. A mi m'ho van proposar quan jo estava a l'hospital, em van proposar de participar en aquest programa de prevenció d'accidents, que s'anomena Game Over, que ho porta directament l'Institut Goodman en col·laboració amb el Servei Català de Trànsit. M'ho van proposar perquè, bueno, com veieu, m'agrada parlar. I bueno, quan m'ho van proposar em va dir, ostres, mira, això consisteix en això, en classes de tercer, quart d'ESO, donar xerrades als nanos de prevenció d'accidents i tot això. Clar, a mi quan em van proposar això, jo vaig dir que jo em ficaré en una classe amb 30 nanos, no vaig dir nanos, vaig dir salvatges, de 15 anys. Dic, vamos, ni de conya. Llavors, me'n recordo que li vaig comentar a la meva parella, li vaig dir, hosti, no, ja m'han proposat això, i jo què sé, jo no em veig capaç de fer això i tal, i em va animar a fer-ho i a provar-ho, i bueno, el primer dia que ho vaig provar ja em vaig enganxar perquè els nanos són,
Son la hostia, son la hostia. Aparte es que a mí me ha cambiado la mentalidad a cap a ells. Pensem que no pensan en rey, que no se enteran de rey, que van a la seva y que va, que va, que va. Tot al contrari, tot al contrari. Pensan molt més del que pensem. A mí me preguntan tot, tot és tot. Tot lo que vosaltres imagineu, me preguntan. Pero a vegades et fan preguntes que digo, bueno, hosti, qué pasada com li donen al cap. I molt content, molt content. A més és que crec molt en la educació viària. Jo crec que és la manera d'intentar reduir aquest tipus d'accidents, l'educació viària. Moltes vegades per mi és molt més important, és que és important, és important saber les capitals d'Europa i els pics més alts i arrels quadrades i tot això és molt important, però això no salva vides. I l'educació viària sí. I home, jo aprofitaria a tots aquests nanos que n'hi ha per aquí, nanos i no nanos, perquè això li passa a tothom, evidentment. El projecte va molt encaminat a gent jove, però tots estem a la carretera. Simplement que aneu amb cura, que aneu amb cura i que no us la jugueu. Que no us la jugueu perquè no val la pena. Perquè no val la pena. Perquè si surt bé, de conya, i si surt malament, l'heu cagada però per la resta de la vida. I vosaltres no teniu ni idea de si sortirà bé o si sortirà malament, no teniu ni idea. Llavors, el mínim sempre és la seguretat passiva. Cas posat, cas cordat, cinturó al cotxe, sempre, però sempre és sempre. Perquè quan estàs a l'hospital parles amb la gent i dius, hosti, tothom diu, collons, és que aquell dia, jo sempre em posava el cas, t'ho juro, però és que aquell dia no m'ho vaig posar perquè no sé què, perquè no sé quantes coses, i aquell dia vaig tindre l'accident. Doncs mira, casualitats a la vida. I bueno, i si tens una lesió medular amb 70 anys, bueno, té una problemàtica relativa. Si la tens amb 30, com n'hi ha nanos, no parlaré malament, és un problema. I si et passa amb 14 o amb 15, doncs no us imagineu. I també la idea del projecte aquest, d'aquestes xerrades, és mentalitzar-vos a vosaltres, que ells siguin els responsables, que el responsable sigui el nano. Perquè moltes vegades vosaltres, els pares, no teniu ni idea de si el vostre fill va amb moto o no va amb moto. De paquet. Vosaltres no ho sabeu. Jo me'n recordo d'una noia que em va fer a mi pensar molt, que vaig pensar, jolín, que em va fer una pregunta i em va dir, quan tu tinguis fills, els deixaràs anar amb moto? I dic, mira-la, que maca. Dic, bueno, doncs no ho sé, ja ho veurem, jo què sé, si ells volen i intentaré conscienciar-los molt i tal, i no sé què. I quan jo vaig acabar d'explicar-li la pel·lícula, em va dir, ja, no, això està molt bé, diu, però si ella vol anar amb moto, anirà i tu no t'enteraràs. I vaig pensar, doncs vale, doncs té raó, doncs té raó. Llavors, dir-vos que vosaltres sou els responsables, que el cap és el vostre i la lesió medular és la vostra. I una lesió medular és molt complicada, Una lesió medular no és anar en cadira de rodes, sinó caminar. Això és el de menys, És el de menys, amb diferència. Vale? José no camina. A mi que més em dona caminar, si vaig amb la cadira. Bueno, si em trobo un esclaó, em pugen, em baixen i ja està. Però n'hi ha molt més problemes a part d'això. Penseu que jo no tinc ni mobilitat ni sensibilitat per sota del pit. Ni control d'esfínters. I tot això és un problema, I això et passa. I una vegada et passa, ja t'ha passat. I ells estan pensant el que estan pensant, que jo sé el que estan pensant ara. Doncs tot això afecta, I canvia. I canvia. Portem una vida normal, Tampoc penseu que som tios raros ni dones rares, ¿vale? Però afecta. I afecta a tothom, Afecta a la persona que li passa i a tot l'entorn. I això és un tema molt, molt important, molt, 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 però moltíssim. I això és el que hem d'evitar. Una vegada passat, doncs, tenim això, tenim coses, n'hi ha que tirar cap endavant i n'hi ha que integrar-se i tal. Però n'hi ha que intentar que no passi. Per sort, cada vegada les xifres es van reduint molt. Però continua passant, a tot arreu. Jo vaig a tots els instituts, sobretot per el Garraf, aquí a Sant Sadurní, també vinc al Sant Josep, als dos o tres que n'hi ha, he vingut a fer xerrades,
Y siempre te enteras, ¿eh? Siempre hablaba con los profes, doncs, fa dos años aquí tal. El otro día tal, a Vilanova, yo soy de Vilanova, el otro día, fa tres meses, va a morir una noia amb 16 años. Que... jolín. Ay, ahora eso ho teniu que tindre en cuenta. No parlo, ¿eh? No me extraña que... tinc corda, ¿eh? Después, cuando arribo a casa, no parlo, ¿eh? Res. Y me preguntaba, ¿no? ¿Cómo ha anat? Dic, bé. Y no me explica res. Digo, porto parlant aquí una hora, arribaré a casa, tornaré a comenzar. Bueno, no hi ha més preguntes. Doncs bueno, que moltíssimes gràcies a tothom, de veritat, per haver preguntat tant i per haver assistit. I res, i això, que espero que ens veiem aquí per les pistes i a veure si tirem cap endavant l'escola, que és un projecte molt maco i que jo crec que pot fer un bé a la comarca i a la societat en general. Doncs, bona nit.